Sí. Me sentiu ara? Ara sí. Molt bé. Bueno, pues bona vesprà a totes i a tots. Després de donar el pèsame han tingut que retrasar pels motius que conegueu el plenari. Anem a donar començament al plenari ordinari del mes d'agost. El primer punt de l'ordre del dia, lectura i aprovació de l'acta de la sessió anterior. S'aprova l'acta? Queda aprovada l'acta. Passem al punt número 2, que és acord de ratificació de la resolució de l'alcaldia per la qual es resol la reclamació prèvia a la via judicial formulada per el senyor Isidro Navarro Martínez. La resolució que se va fer el dia 21 de juliol s'estima parcialment la reclamació prèvia en quant als honoraris que tenia que percebre el senyor Miguel Isidro Navarro Martínez per 4.898 euros i se desestima la petició de readmissió. En contra. Nosaltres a favor. El punt tercer, acord de designació d'ajuntaments representants de municipis menors de 20.000 habitants en el Consell Territorial de la Propietat Immobiliària de València. La proposta que fa l'equip de govern al plenari és nomenar els ajuntaments d'Alximia d'Alfara, Benaixeber i Rafelcofer. Boig? Abstenció. Nosaltres a favor. El punt quart, aprovació inicial de la modificació de la relació de llocs de treball. Prèvies informes de secretaria, la proposta de modificació de llocs de treball de l'Ajuntament és per als llocs de treball de la tècnica lingüística i de la gestora cultural. El que fem és matisar i pormenoritzar tot el que entenem deu de reflectir en la relació de llocs de treball, en les funcions que cada una de les dels llocs de treball deu de fer. I vaig a donar lectura, una lectura ràpida de quines són aquestes funcions. Val? De la tècnica lingüística, promoure l'ús del valencià en els diferents àmbits i actuacions municipals. La programació i la realització de campanyes municipals de sensibilització i promoció de l'ús del valencià, a més de la convocatòria d'ajudes i subvencions amb el mateix objectiu. Informarà dels drets lingüístics als veïns i veïnes de Montserrat, la realització d'activitats que fomenten l'ús del valencià en àmbits específics com en els esports, en el comerç, en la joventut, en el temps lliure, en les associacions cíviques, etc. Promoure l'aplicació del Reglament Municipal d'Ús i Promoció del Valencià i coordinar l'aplicació. Dinamitzar i impulsar l'ús del valencià en l'interior de l'Ajuntament i aportar assessorament en els aspectes lingüístics i de llenguatge específic. Donar compte de totes aquelles ajudes per al foment de l'ús del valencià procedents de la Generalitat, per a garantir que tots els ciutadans i totes les ciutadanes, en especial comerços i professionals, tinguin el coneixement directe d'aquestes mesures. Alhora facilitarà els tràmits a tota persona interessada a beneficiar-se d'aquestes subvencions i els coordinarà en la mesura que siga possible. Assessorar i corregir lingüísticament els textos presentats per les persones interessades en les bonificacions fiscals incloses en aquest reglament. Assessorar, corregir i traduir textos dins de les possibilitats existents a totes aquelles professionals que en la seva activitat laboral fan un ús habitual del valencià a nivell oral i escrit. Orientar totes aquelles entitats públiques o privades que ho demanen sobre el tipus de proves a realitzar en les seues convocatòries d'accés que exigisquen el coneixement del valencià. Assessorar, preparar i proposar la baremació d'aquells exercicis de valencià a realitzar en les proves d'accés de les convocatòries públiques de l'Ajuntament en què exigisca un coneixement del valencià. Organitzar, dirigir i desenvolupar cursos de reciclatge permanent per a funcionaris, empleats públics i veïns i veïnes en general. També es prestarà aquest servei en la mesura de les possibilitats a les entitats que ho sol·liciten formalment. La realització de cursos de coneixement del valencià dirigits a immigrants per tal d'assegurar la plena integració lingüística d'aquest en la nostra societat. Lliurar informes i assessorar les entitats públiques i privades perquè col·laboren activament en la difusió de l'ús del valencià en les retolacions, anuncis impresos de tota classe i en les comunicacions orals.
proposar i realitzar totes les diligències necessàries perquè la presència del valencià al carrer siga possible. Dur a terme anàlisis i seguiments sociolingüístics, aprofundir en el coneixement de la realitat sociolingüística de Montserrat, de la Vall dels Alcalans i en general de la Ribera Alta. Prestar assessorament lingüístic amb l'objectiu d'aconseguir l'autonomia dels usuaris. Coordinar-se amb els serveis lingüístics d'altres institucions i supervisar que la Biblioteca Pública Municipal disposi de l'adequada presència de llibres i altres materials de consulta en valencià. La gestora cultural se té que encarregar d'anàlisi de la realitat, aplicació de les tècniques d'anàlisi, marcar objectius, definir àmbits d'actuació, l'estudi col·lectiu social, definir polítiques d'actuació, controlar la dotació pressupostària de la cultura, la seva comptabilitat, recerca de recursos financers, captació de recursos externs, recerca de subvencions i ajudes, establir necessitats, infraestructures i mitjans de què es disposa, elaborar propostes de millora, detectar l'oferta i la demanda cultural local i també la del mercat, elaboració de l'organització de la programació cultural, organització i gestió de projectes, d'activitats i esdeveniments culturals, dissenyar el pla de comunicació i difusió, edició i disseny de materials impresos i digitals necessaris per a la gestió cultural a través de la xarxa informàtica d'internet, instaurar criteris per al control i el seguiment de les activitats, avaluar l'impacte de la programació, catalogació dels recursos culturals adquirits, control de l'ús de l'edifici, control del manteniment de l'edifici de la Casa de la Cultura. I els horaris, perquè respecte als horaris, els dos llocs de treball queden subjectes a l'horari del personal d'oficines al que estaven escrits per les característiques del lloc de treball i per escometre les seues tasques i funcions de gestió. Requereixen de la comunicació i relacions amb altres entitats públiques i privades i amb aquesta administració local. I en l'actualitat és el següent, de dilluns a divendres de 7:45 a 15 hores. I la ubicació dels llocs de treball per a la gestora cultural serà la Casa de la Cultura i per a la tècnica lingüística serà l'Ajuntament, l'edifici de l'Ajuntament. Bueno, pues nosaltres en este punt el nostre vot va ser en contra i anem a explicar els motius per els quals el nostre vot va ser en contra. Tinc que dir que previ al plenari este matí hem tingut una taula de negociació de personal perquè tot el que implica els moviments de personal és perceptiu que abans passi per la comissió de personal antes de passar per el plenari, aunque no és vinculant. I tant tots els sindicats que estaven representats, tant UGT com Comissions Obreres, com el CESIF, i han quedat tots d'acord que en la relació de llocs de treball, que és la modificació que estem fent, en quant a les funcions, nosaltres tampoc anem a entrar a debatir si són ISES les correctes, si n'han de ser més o n'han de ser menys, però els apartats tant de l'horari, on s'estableix l'horari i on tenen que fer les seues funcions, no és correcte i no és el puesto, la relació de puestos de treball, on això ha d'estar especificat. N'hi ha altres instruments que són se regula això per mig del conveni o per mig de la catalogació, no en la relació de puestos de treball. Al mateix temps, això en tema legal, entre comilles, i per una altra part, també perquè entenem que bueno, la relació de llocs de treball està relacionada el lloc de treball de tot el personal de l'Ajuntament i no entenem perquè dues persones en concret tenen que tindre una relació superextensa, superconcreta de quines són les seues funcions, de quin és el seu horari i on tenen que treballar i la resta de treballadors no. I molt bé, tampoc entenem que bueno, la RPT, que és la relació de llocs de treball, tots els anys junten el pressupost, s'aprova, entonces en cas de que es tinguera que fer una modificació a aquesta escala de tal detall, pues, falten uns mesos per a aprovar la nova RPT. Entonces, per els motius que he dit, el nostre vot en este punt de l'ordre del dia és en contra.
Bé, en primer lloc, la Comissió Paritària de Personal que s'ha reunit este matí i les decisions que es prenen en la Comissió Paritària de Personal no són vinculants per a la Corporació Municipal. I després, que nosaltres hem exercit el nostre dret que tenim com a proposta al plenari de la modificació tal com l'han presentada també en la Junta Paritària de Personal i s'han basat en el que diu l'article 42 de la Llei de la Funció Pública Valenciana. I l'article 42 en la seva lletra K, segons ens explica en l'informe de secretaria, diu que podem interpretar qualsevol altra circumstància rellevant per a la seva provisió en els termes previstos reglamentàriament. O sigui, que podem afegir tot el que diu la llei, que és nom, denominació, naturalesa jurídica, classificació professional, grup, etc., retribucions complementàries, forma de provisió, adscripció orgànica, etc., etc., i en la lletra K diu qualsevol altra circumstància rellevant per a la seva provisió en els termes previstos reglamentàriament. Qualsevol altra pot ser el lloc de treball o poden ser els horaris. Aquesta és la nostra proposta i el nostre vot serà a favor d'aquest punt de l'ordre. Passem al punt... El vot? Nosaltres a favor? Vot a favor? En contra. Passem al punt cinquè. Acord sobre concertació d'una operació de préstec de legislatura per import de 255.000 euros. Després del plenari del 21 de juliol, en el que se dona compte de la liquidació del pressupost del 2010, en el que recordaran i estan en l'acte també, tenim un dèficit pressupostari de 740.000 euros a grosso modo, una de les qüestions que se varen proposar i se digueren en aquest plenari per a poder minorar aquest dèficit pressupostari és un crèdit de legislatura a part d'una reducció del 5% que hi ha que fer en tot el capítol 1 de gastos de personal segons el decret del govern central, que també minorarà aquesta quantitat, aproximadament per 190.000 euros, i la resta d'aquest dèficit se té que dur a resoldre el pressupost o aprovar el pressupost del 2012 en un superàvit equivalent a aquests 342.000 euros que falten per a cobrir el dèficit. Per tant, avui el que duguem a aquest punt de l'ordre del dia és una operació de crèdit de legislatura, se té que liquidar i se té que pagar abans que s'acabi la legislatura per import de 255.000 euros exclusivament per a pagar factures atrasades que té l'Ajuntament. Entonces, se varen enviar ofertes a les entitats que l'Ajuntament té comptes corrents, 5 o 6 propostes se varen enviar, soles hem rebut una proposta del Banc Bilbao-Biscaya i aquesta proposta és la que duem avui ací per a dur-la a la seva aprovació. El préstec mos se l'ha dividit en dos, el de BBVA, els 255.000 euros mos dona dos crèdits, un crèdit per un import de 191.250 euros a 3 anys, préstec de legislatura a 3 anys, amortització constant trimestral, amortització de capital constant trimestral, el tipus d'interès ICO, i el tipus d'interès ICO avui en el mercat, en aquest moment, quan hem cridat per telèfon perquè ens diguin com està, és el 2,5% més un diferencial de 2 punts, el que vol dir això que si avui tingueren que signar el crèdit, que segurament se signarà d'ací 15 o 20 dies, no ho sabem quan, encara perquè no estem en contacte amb la entitat per saber quin dia l'apoderat podrà firmar per part del banc, firmaríem el préstec al 4,5%. Aquest crèdit de 191.250 euros en la seva corresponent comissió d'apertura del 0,50 i no hi ha comissió de cancel·lació anticipada. La diferència, fins a 255.000 euros, són 63.750 euros que ens es dona en un crèdit a 3 anys i 8 o 9, a 3 anys i 9 mesos en els que els 3 primers anys l'amortització de capital té carència d'amortització de capital, estaríem pagant solament l'interès corresponent durant els 3 anys i en els últims 3 trimestres de legislatura faríem l'amortització de capital més els interessos que vindria a ser aproximadament uns 22.000 euros al trimestre. En aquest tipus d'interès d'aquest crèdit ens el proposen i ens l'oferten a l'Euríbor a 3 mesos, Euríbor a 3 mesos, més un diferencial de 4 punts. En aquest moment l'Euríbor està al 2,20-2,21, per tant, si firmarem avui aquest crèdit, estaríem pagant-lo al 6,21.
Així també tenim comissió d'apertura del 0,50 i també la comissió de cancel·lació anticipada és 0. Aquesta és la proposta que duguem al plenari i paraules del PP. Sí, a nosaltres el nostre vot va ser a favor perquè, com bé ha explicat l'alcalde, si no se va regularitzant d'alguna manera, pues al final implica el següent pressupost que tens que aprovar-lo en un superàvit prou important i al final és anar passant el problema d'un any per altre. Entonces el nostre vot va ser a favor. Bé, vaig a favor, nosaltres a favor. Nosaltres a favor també, no? Us queda aprovat. Passem al punt 6è de l'ordre del dia i és una altra concertació, és l'acord de sol·licitud a l'Institut de Crèdit Oficial d'una línia de crèdit per a la cancel·lació de deutes de les entitats amb empreses i autònoms, les entitats locals amb empreses i autònoms. Este crèdit és el que fa un parell de setmanes se va publicitar en els mitjans, és el crèdit que està avalat d'alguna manera per l'Estat perquè els ajuntaments ens donen el crèdit i si no el paguem ens el descomptaran de les aportacions que ens fa el govern central als pressupostos municipals i el que sol·licitem i el que ens pertoca per el número d'habitants, perdó, per l'import que recauda l'Ajuntament de la participació en els fons estatals, que ve a ser aproximadament 1 milió d'euros en base als habitants que tenim en el pressupost d'enguany, ens toca un préstamo aproximadament de 249.000 o 250.000 euros. ¿vale? D'aixòs 250.000 euros, les condicions del crèdit és que quan ens donen el crèdit, quan ens el donen, que encara no ens l'han donat perquè avui el que fem és la sol·licitud d'aquest crèdit, ens descompten ja els interessos. Per tant, tenim que comptar ja en el net, en el capital net que anem a rebre, que són 219.000 euros, 220.000 euros en números redons. ¿vale? Ja ens han descomptat els interessos, en el seu dia ens descomptaran els interessos. I aquest crèdit bàsicament és per pagar exclusivament factures anteriors al 30 d'abril del 2011 i tenen que ser a xicotetes i mitjanes empreses, no poden ser a grans empreses ni a mancomunitats. ¿vale? Per exemple, Iberdrola no li podríem pagar d'aquest crèdit perquè és una gran empresa. Entonces, el que hem fet ja, que és el que hi ha que preparar i enviar a l'ICO, és una relació de factures que se tenen que adjuntar en companyia de l'acord de pleno i s'enviaran a partir del dia 15 d'agost, perquè hasta aquest dia no se poden enviar les sol·licituds. Per tant, també confirmar que hem intentat adelantar al màxim aquesta sol·licitud de crèdit per a poder, dintre d'un mes, mes i mig, quan estigui ja resolt, poder anar liquidant als proveïdors l'abans possible. I vaig a donar lectura a les factures que van a incloure's en l'acord que fem avui perquè quan s'envia la documentació a l'Institut de Crèdit Oficial ja se té canviat en el nom de les empreses i el número del compte corrent que cada empresa té perquè després automàticament el banc que concerta l'operació de crèdit en l'Ajuntament automàticament li fa ja l'enviament via transferència a les entitats. I les empreses són factura del 24 d'abril del 2009 a la nave planeamiento de 39.991 euros. Factura del 9 de l'11 del 2009 a Pavifort per 23.541 euros. Factura del 23 del 2 del 2009 a Asfaltos Vilar per 3.661 euros. Factura del 12 del 8 del 2010 a Romecer SL de 34.460 euros cèntims. Factura del 20 del 2 del 2011 a Antonio Navarro Nate de 21 en 24. Factura del 30 del 6 del 2010 a Transportes Eva María Caballero SL de 207 en 20. Factura del 29 del 11 del 2010 a Alfonso Juan Nieto Ranero per 3.221 euros. Factura del 10 del 2 del 2010 a Pavifort per 83.083 euros. Factura del 30 del 6 del 2010 a Climent Maravella per 8.586 euros. A Proïme Alxinet SL del 27 del 7 del 2010, 14.637 en 55. A Javier Lerma Traver, 3.613 del 30 del 6 del 2010. Espectáculos y contrataciones La Fiesta SL,
del 7, perdó, del 17 d'agost del 2010, 2.654. A Conrado Oliva Bosch, del 7 d'abril del 2010, 730. A Peñaranda, del 10 de maig del 2010, 139. A Inclemàtic, del 14 de maig del 2010, 220. A Inclemàtic, del 14 de maig del 2010, 38 en 78. A Inclemàtic, del 14 de maig del 2010, 159 en 23. A Maria Ruiz Hernández, de l'1 de maig del 2010, 57 en 75. A Maria Ruiz Hernández, de l'1 de juny del 2010, 49 en 60. A Mari Carmen Oltra Sánchez, del 9 del 6 del 2010, 35 euros. A Servival Vending, del 2 de març del 2010, 4 en 48. I a la cooperativa de Montserrat, del 10 del 6 del 2010, 7 en 0,2. Aquestes facturetes menudetes que he dit a última hora han sigut que les hem ajustat per poder aplegar els 219.000 i pico d'euros, perquè hi ha que ajustar-ho a l'import que anem a sol·licitar. ¿Vale? Ja he comentat que són pimes, que els diners tenen que anar directament i l'ordre de transferència vindrà directament del banc a les empreses, o sigui que està tot totalment reglamentat, i les empreses que figuren en aquesta relació tenen que certificar-li a l'Ajuntament que són una xicoteta i mitjana empresa, per a que quede constància en l'expedient que no estem pagant-li a ninguna gran empresa. Laura? Sí, el nostre vot en aquest punt va ser a favor perquè, bueno, com estem dient des del primer moment, el Partit Popular qualsevol proposta, no perquè vinga presentar per l'oposició, anem a agarrar la tàctica de votar-la en contra. Quan siga una cosa raonable i és per el bé de tots, perquè això és un barco que l'hem de mantindre entre tots, molts estarem per col·laborar, i per això el nostre vot, tant en el punt anterior com en este, va ser a favor. La proposta de l'equip de govern. La proposta de l'equip de govern, perdó. Molt bé. Vots a favor, nosaltres a favor, Partit Popular a favor. Passem al punt 7è, precs i preguntes. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Toni. Bona vesprà. Una pregunta i un comentari, un suggeriment o com es vulgui aplicar. La pregunta és, només prendre posició d'esta nova corporació, els dies ens va enviar un correu electrònic i ens va dir que presentàvem un escrit abans del 30 de juny per a publicar-lo en el portell de festes, el portell de Vic. I vull recordar que no sé si va ser el 28, 29 o el mateix 30, però en temps i forma el vam remetre, i la nostra sorpresa és que el portell no ha eixit, no ha eixit el publicat de l'escrit. No sabem per què. Per què no ho sabem. Després, aquí pertoca que si pot que conteste, que m'ha donat una explicació, i ho entendrem, m'imagino que serà una cosa lògica. I com a suggeriment, fer un comentari que ens ha sorprès gratament, i és que els dos últims anys passats el CAI de Saragossa no ens autoritza entrar al solar, va ballar i demés, no ni inclús s'ha netejat, nosaltres exigíem que netejara, havia un problema, problemes a banda de rere, ens ha sorprès gratament que en guany sí que ha autoritzat netejar el solar i això, i que s'està utilitzant per aparcament, per aparquing. No s'alegra, que no és crítica destructiva, sinó volem suggerir dos comentaris ahir. Un és que el solar té alguns desnivells, té uns alterons, alguns escalons i demés, que se senyalitza un poc tot això, ja que posa ahir un paper de pàrquing públic i demés, que se senyalitzi, que se tingui un poc ordenat, per evitar possibles perills, possibles accidents i que estigui un poc ordenat. Ja que se va disposar d'aquest terreny, molt important tindre-lo ahir a l'entrada del poble de més per tindre aquest servici, el nostre suggeriment és que se marqui. Així a compte també, des de les possibilitats, i pensi que no és difícil, l'electricista podrà fer-ho fàcilment, posar dos, tres, quatre punts de faroles
o focos d'estos que posen, tipus la música cambra, el que siga, enfocant al pàrquing, per dos motius. Perquè a altres hores de nit això pega un poc en fosc, els dies de bous, dies de verbenes, i a més, més pront algun pot tenir un mal pensament que anar a deixar una cosa, un ram de flors per allí. I a més que quan tu vas a buscar el cotxe, si té alguna de llum, sempre anirà millor que si no n'hi ha llum. Els dos comentaris, això. Si n'hi ha autorització i és l'Ajuntament, n'hi ha alguna sessió o algo escrit a l'Ajuntament, com a pàrquing o això, o ha sigut una cosa que no sé si que vos aclarisca. Ens sorprèn també i estem d'acord, però saber com és, si hi ha algun tipus de tracte en això. Gràcies. El tracte, sí, el tracte és una crida de telèfon, una sol·licitud i automàticament per part del propietari es va dir que sí, que no hi havia ningú inconvenient per a que s'utilitzara com a pàrquing entre cometes municipal durant els dies de festa i se ficarem en marxa per netejar-lo, per habilitar-lo, ficar un ferro per poder apujar, que no hi haguera ningú inconvenient i utilitzar-lo de pàrquing. No n'hi ha altre tipus de tracte, és un tracte verbal pur i dur, de demanar un permís i sol·licitar-lo i concedir, igual que s'ha fet en altres ocasions, en altres solars o en altres llocs. Respecte d'això, tindré en compte que si és sessió d'autorització d'ús a l'Ajuntament, per al públic i demés, hi hauria que tindre en compte, o se fa la pregunta, dic també bé, no sé de qui, sinó en bé de tota la corporació i de l'Ajuntament, veure si la RC de l'Ajuntament cobreix aquest cas, no sé, cosa que igual, més val que no passa res, ningú volen que passi res, i segurament no va passar res, però per si de cas saber si la RC de l'Ajuntament en un solar privat, això, en sessió d'ús, autorització, per telèfon o el que sigui, per si de cas hi hagués qualsevol cosa, que sabem que responsabilitat patrimonial tots els senyors entren una o dos a l'Ajuntament, per si de cas assegurar-se que la RT de l'Ajuntament ho cobreix. Però no solament per aquest solar, estic pensant en tots els solars que n'hi ha per ací a l'esquerra. Però això és molt baix, que l'Ajuntament també no... No, però entren cotxes i aparquen... No estàs senyalitzat l'Ajuntament, estàs sí que estàs senyalitzat l'Ajuntament. Bueno, se pot fer la pregunta, però bueno, no hi ha que desvirtuar, no hi ha que desvirtuar la possibilitat d'aparcament. Bueno, però si tingueren que fer una reclamació, se la farien igual, estic convençut. Per tant... Ahir l'Ajuntament ha mediat, com va dir l'alcalde, el primer escrivat jo crec que no ha mediat mai, no ho sé. O sí, estic pensant ara en el de Paco Vilar, on se ficava el barracó fins ara, en el carrer La Pau. Això de Paco Vilar, de darrere de la finca de l'Òptica o del bar. Estiguem 4 anys de corporació per dir-ho clar i no hem demanat mai ni hem comentat les seves fòbies. Bueno, però això solar sempre s'ha aparcat i Paco, a mi m'hi consta que l'ha oferit a l'Ajuntament. Vull dir que no solament és ixe solar, no seran diversos en el poble. D'una manera que se comenti l'ADT. Molt bé. Li contestes tu, Santi, per el tema del porter? Bueno, el tema del porter, com heu vist al principi del porter, si heu llegit la primera plana, n'hi ha una explicació breu de per què ha passat això que comentes, que no estan els escrits dels partits polítics, ni del PP, ni del PSOE, ni d'Esquerra Unida, ni d'Aigua. Hem intentat fer un porter reduït, que només estigui fora la presentació del nou equip de govern, que ja acaben hagut eleccions, i una presentació de les festes i ja està. Se comenta en el portell que en setembre ja serà el format habitual, ja els partits podran col·laborar en el portell i altres formats d'associacions, i que d'alguna manera l'excusa és ixa, no ha sigut una excusa per a no publicar res del PP, sinó que han decidit en aquest cas no publicar res dels partits per fer una versió reduïda, no polititzada, perquè també veníem d'un portell molt polititzat que ha sigut de les eleccions, i d'alguna manera el que volíem cobrir era un poquet el tema de les festes i la presentació i com havia quedat les eleccions i ja està. No patiu que a partir de setembre continuarà en forma normal i ja vos vaig dir que n'hi haurà 5 números de portell en vez de 2 que heu hagut fins ara en el que podreu explicar i podreu contar el que vull fer un poc el sentit. També ha coincidit que han canviat un poc l'estratègia del portell, he buscat un altre tipus d'empresa per a gestionar el tema de publicitat, com heu vist, el tema de la impressió, també han fet alguns canvis i ens ha pillat un poquet en aquest tema. Si voleu,
mantindre l'escrit per a setembre, es pot mantindre per a setembre, si voleu enviar un altre nou, se pot enviar un altre nou, o sigui, no hi ha ningú problema en aquest sentit. Continuem. Dime, dime, Toni. Sí, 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 sí. Gràcies. Quasi és millor conforme estem fent la plana que una pregunta i després tot, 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 perquè si no, millor quan s'aclareix un tema se deixa zanjat i canviem altre tema. Quasi sí. Agraeix el diàleg aquest, perquè sí. No acabem jo penso que no mesquem, millor, sí. I no mesquem set coses i no me'n recordo que havia dit, doncs sigui més, és probable que la gent ho entengui més fàcil i sigui millor. Respecte a això, dos qüestions. Una és que l'escrit no, l'escrit que se presenta per part del Partit Popular tenia sentit ara, en este. En setembre, o en octubre, quan tisca el pròxim, pense que no té cap sentit aquest escrit ja. I pense que, com el conegueu, estareu d'acord que no té cap sentit l'escrit entonces. No me l'he llegit, no me l'he llegit. Doncs el teu abans no l'has tingut. Si no l'has llegit, perquè no l'has volgut. Després, dir que si s'ha fet com a llibre de festes, bé, llibre de festes, n'hi ha dos pàgines de festes, dos pàgines, el resto n'hi ha nou de la corporació, i dir que me pareix, no em pareix correcte, no va dir un descalificatiu, però no, no em pareix correcte, vull ser això, el que se presenta a l'equip de govern. Així n'hi ha una part també de representant de la corporació que no volien posar la foto, ni era la nostra intenció posar la foto, però que també són membres de la corporació. En l'altra banda del banc, que també són membres de la corporació. Com a mínim, este és l'equip de govern i el resto de la corporació són estos noms. Pense que el mínim detall se podia fer. I espero i desitjo que, com bé has dit, que el format, jo no entro el format si és més gran, si ho té paper de diari o és en publicitat o no és en publicitat, però espero que siga conforme has dit. Ho desitjo i ho tenen més ocasions per reclamar. Igual que estic dient coses bé que em pareix correcte, quan em pareix bé també t'ho diré. Si és tu que ho veus, si no, qui pot fer-ho. Sí, el que sí que volia... Sí? Sí, el que te volia és matisar un poquet això que... El que se presentava era un poquet presentar el resultat de les eleccions i la presentació de l'equip de govern i els càrrecs que tenia l'equip de govern. A mi sí que és cert que primer m'he ficat en un hueco i ara he ficat la corporació completa. Ahir demanes moltes excuses, però vull dir que no ha sigut intenció d'obviar-vos ni molt menys, sinó que la intenció un poc era de dir com havien quedat les eleccions, presentar l'equip de govern en els càrrecs que tenia i les responsabilitats que tenia cadascú, i un poc a presentar el nostre projecte que teníem immediat, que era el que comentem en el porter del Govern Aguaert i el de la borsa de treball, i després a continuació el de les festes que heu vist, però no era intenció nostra en ningú moment obviar-vos en el porter. No, la crítica que vull llançar, deixar clar, és que no sé si se m'ha entès, és que si és llibre de festes, llibre de festes, i si és BIM, és BIM. És la crítica que deixem en la taula. Si és llibre de festes, llibre de festes, i és BIM, és BIM. Jo veig que s'ha volgut fer més llibre de festes i on vaig és dir dos pàgines de festes i nou de gestió municipal o de... Són dos pàgines de festes, bueno, no més pàgines de festes. Jo crec que siguin més pàgines de festes. De les festes, de les festes. Més pàgines, no? Bueno, no se tractava de fer un llibre de festes a l'ús, sinó era fer una edició especial del portell per a festes, en què estigui la programació i... No era... Bé, deixem el tema ja este tancat. Continues tu, Toni, en la paraula o algun altre company? Sí, bueno, jo simplement he matisat el tema del portell que ho ha exposat Toni. Només he felicitat les festes a tots els veïns, a tots els veïns del poble, com que ja no... Antes de les festes ho tindrem altra oportunitat. Espero que siguin de l'agrado de tots els veïns, perquè entenc que així no ho hauran intentat cobrir la programació el nou equip de govern, i que les disfrutem tots i que s'ho passem bé i res més, que disfruteu de les nostres festes patronals. Molt bé, gràcies. Tenim la paraula Joan? No? Comença Santi? No hi ha més preguntes, no hi ha més intervencions. Jo volia fer una intervenció arrel de l'anterior plenari, que va ser el primer plenari, i la veritat vas quedar un poquet decebut, va ser el meu primer plenari també, i vas quedar un poquet decebut de com se va desenvolupar.
M'havia preparat una intervenció que volia llegir a modo de reflexió un poc, no? Primer, la intervenció començarà citant una cita del professor Ramon Cotarello, catedràtic de Ciències Polítiques de la Complutense, en un article recent del seu blog. Ramon Cotarello diu el següent en un extracte del seu article, diu: per a no desanimar a l'opinió pública, per a no antagonitzar-la o hastiar-la o indignar-la, conviene que el debate democrático tenga un mínimo de verisimilitud y educación. Si los ciudadanos se desayunan todos los días con una sarta de mentiras e improperios, así como algún disparate, es lógico que acaben considerando que los políticos no son la solución, sino el problema. Lo que no parecen saber estos ciudadanos es que una parte de esos políticos buscan precisamente ese diagnóstico, en concreto, la de los que mienten, insultan y disparatan. Bueno, esa táctica la van a ver en el plenari passat, i es nomena la tàctica del trabuc. Aquesta tècnica consisteix en soltar alguna barbaritat o insinuació insidiosa del tipus: l'alcalde José María treballava en una empresa constructora i quan deixava el càrrec torna d'ella, els pares de l'alcalde van llogar la planta baixa a Correus, bueno, està molt graciosa, algun regidor o regidora no aparcava el seu cotxe, hem vist el cotxe de la brigada un dissabte per un cortitxell, com si fos un misteri això, en fi. Aquest primer plenari va ser un plenari insidiós i d'una agressió totalment gratuïta, atacant i insultant a les persones d'aquest equip de govern per part d'un PP que té molt que callar i sempre vinent i sense vindre a cuento de no res. Nosaltres reflexionem i creiem que això és fer política. El plenari és el fòrum de debat de les idees i de la fiscalització de l'acció política. Si una moció no li agrada, argumenten la seva postura i voten, però no es dediquen a difamar a les persones així presents ni mesclen les xurres en les merines. Si volen fer una pregunta, facin-la sense fer insinuacions insidioses, sense proves. I si la resposta no li convenç, facin aleshores les valoracions que vulguin amb tota la contundència que vulguin. Segurament que vostès me diran que poden fer que fan el que creuen convenient i que jo no soc ningú per recriminar la seva forma d'actuar. I possiblement tinguin raó. Però d'igual manera també tinc tot el dret del món a opinar i dir-li a la població de Montserrat com crec que hauria funcionar este plenari per a que siga útil per al poble i no es convertisca en la nòria de Montserrat. Vostès van dir que anaven a fer una oposició dura, però si el que entenem per oposició dura és vindre a insultar, difamar i ficar en qüestió els valors personals, molt mal anem. Si algú de vostès desconeix l'època parlamentària de les Corts dels anys 80 o 90, no estaria de més que anaren a la hemeroteca i depengueren una miqueta d'aquelles sessions. En la meva opinió, el Partit Popular, en temes generals, està contribuint d'una forma alarmant a la devaluació de la classe política en aquest país. I el plenari passat fou tot un exemple. A mi em va avorrir soberanament sentir la mateixa cantinela difamatòria que cantaven el 2004 i el 2007. A més de tècnica trabucaire, s'espera que l'adversari entre al drap i perga el temps demostrant lobby en lloc de debatre el que és realment important. I això que entranya verdadera responsabilitat política i que, per cert, una responsabilitat que encara no ha assumit el PP local, com és el desastre econòmic que travessa el nostre poble. Després d'un govern de 4 anys totalment incompetent a l'hora de gestionar una situació de crisi, i no és una opinió, sinó una afirmació, perquè ahí estan les xifres que ho corroboren, hem passat una legislatura de barra lliure, en la que Montserrat apareixia immune a la resta del món, augmentant les despeses corrents any rere any, augmentant la plantilla de personal contínuament i, al meu parer, molta improvisació, errant una vegada darrere l'altra, al decidir el destí de les ajudes públiques que, tot siga dit, han rondat els 3 milions d'euros a fons perdut. D'això parlarem altre dia, que també n'hi ha molt que parlar ahir, de com solventem l'herència que hem rebut. Però el més sorprenent del plenari passat va ser quan vam exposar les xifres macroeconòmiques de l'Ajuntament per situar a la població. L'exalcaldessa i ara portaveu del PP, Laura San Juan, que feia només mes i mig era la màxima responsable d'aquest Ajuntament, ens diu que no tenia en aquest moment les xifres i que no podia valorar-les, atrevint-se a fer insinuacions de manipulació. Això, senyors, ja és de traca. Perquè un alcalde no sàpiga les xifres macroeconòmiques en tot moment del seu ajuntament no té perdó polític. Vostès, que s'atreveixen a escurrir el bulto al·ludint que n'hi ha molts pobles en aquesta situació o que és el mateix mal de muchos, consuelo de tontos, jo pregunto: perquè altres ho facin mal no hi ha que assumir responsabilitats polítiques? N'hi ha molts pobles que també ho han fet bé. Miren, li vaig a dir que, si no ho saben, el deute viu per càpita, per habitant, dels pobles que tenim al nostre voltant.
i que tenen un context problemàtic similar al nostre. Per exemple, Turís. Turís té un deute per càpita per habitant de 448 euros. Picassent té un deute de 231 euros per persona. Montroi té 170 euros per càpita. I Montserrat té 741 euros per càpita. I això no ho invento jo, això ho he publicat en premsa. Les xifres canten per ella mateixa. Casualment, els pobles que ens envolten han estat governats en la legislatura passada per forces progressistes, casualment. Si el senyor Isidro les qualifica a les seues polítiques de polítiques caducas, sectàries, nadando contra corriente de los nuevos tiempos que traen de la mano el Partit Popular, com qualifica a la que ha seguit el seu partit a Montserrat? Si estos son los nuevos tiempos que promete el PP de Montserrat, jo dic no, gràcies. En l'anterior plenari vaig dir que no ho faria, però a tenor de les descarades intervencions trabucaires que allí vàrem escoltar i de les intervencions fugidores de responsabilitats, he canviat d'opinió. I ara sí, vaig a fer com la seva companya Cospedal contra l'expresident Barrera i li demane al seu partit que inhabilite a vostè, Laura San Juan, per a càrrec públic per no saber administrar els caudals públics a l'haver creat un dèficit de 3.200.000 euros, 2.400 si aconseguim que la ruïnosa Generalitat es pague el 800 que en deu, i per haver duplicat el deute viu financer de Montserrat en només 4 anys a 5 milions d'euros, posant-nos en la Champions League dels pobles ruïnosos. Dimiteixca i deixe córrer la llista i així els regidors del PP, que no han tingut responsabilitats polítiques, tindran més credibilitat a l'hora de fiscalitzar a este govern municipal. Perquè ja li dic que a esta pesada llosa i alguna altra que encara està per vindre la va tindre que suportar durant tota la legislatura. Moltes gràcies. ¿Contesté yo? Sí. Bueno, pues vaig a començar a contestar la teva intervenció que mos has fet. Bueno, no vaig entrar a valorar la teva intervenció. Simplement, jo no sé, cada un pot pensar el que vulga, que és demagògia, que és fer un trabuc o que és intentar confondre la gent. I cada un se deixarà confondre el que vulga, perquè és de veres que avui en dia pues, la gent sap, tots saben i no se creuen ni el que els dius tu ni el que els dic jo, ¿vale? Afortunadament. Entonces, jo vaig a és de veres que no és que no me'l sàpia de cap, però que no estic documentat en aquest moment què és el que te vaig dir. Así jo, bueno, matisant, no volia entrar, però bueno, ja que m'ha dado otra volta en la situació econòmica, tinc que dir que en quant a la presentació de lo del Portell, pues la situació econòmica, baix el meu punt de vista, sí que és tema polític, més que de festes. Bueno, i vaig a donar-te simplement uns datos i que és aixina, que se pot comprovar també la comptabilitat de l'Ajuntament. En juny del 2007, ¿vale?, l'Ajuntament de Montserrat, en préstecs a llarg termini, perquè també del globo que n'hi ha, sí que l'Ajuntament està endeutat entre préstec i pòlisses en 5 milions d'euros, és de veres que d'aquests 5 milions d'euros, 1 milió d'euros és de pòlisses. Pòlisses són operacions de tesoreria. Per tindre, no, és que jo sé que tu te ho saps, però la gent, molta gent que ens està escoltant en el públic o en casa no ho sap. Entonces, jo torne a el que vaig dir l'altre dia. Ningú està discutint els números. Torne a dir, tindrem que situar l'escenari per no confondre la gent. Jo no vull confondre la gent. I els datos estan ahí. Però fiquem l'escenari que és perquè la gent sàpiga el que n'hi ha i a partir d'aquest moment no estarem tirant els trastos uns partits i altres. ¿Vale? Entonces, d'aquests 5 milions, 1 milió és d'operacions de tesoreria, que és perquè l'Ajuntament tinga liquidez per a poder pagar als proveedors. Tinc que dir que d'aquest milió està partit en dues operacions de tesoreria de 500.000 i 500.000 euros. 500.000 que es va concertar el govern del Partit Popular al poc d'estar en el govern per a pagar factures com el que hem paregut a el que estem fent avui per a poder pagar factures, i els altres 500.000 euros és una operació de tesoreria que ve a arrastrar del govern de gent d'esquerres en quant entraven afortunadament molts ingressos. N'hi ha una operació de tesoreria que
ojalà moltes haguem pogut liquidar. La diferència és que se poden agarrar els pressupostos, jo tampoc m'invento res. Els ingressos d'ICIO que han hagut durant uns anys i els ingressos d'ICIO, que és l'impost de construcció, que han hagut en altres anys. ¿Vale? I això és la diferència. Entonces, dels 5 milions, 4 milions se queden 4, perquè un milió és d'operacions de tesoreria. Vale. Després, tinc que dir que quan entra el govern del Partit Popular en juny del 2007, a llarg termini, o sigui, llevant les operacions de tesoreria, l'Ajuntament de Montserrat devia 2.345.254 en 37 cèntims. ¿Vale? I l'Ajuntament de Montserrat tingué que concertar una sèrie de préstecs durant la legislatura del Partit Popular que, si haver estat governant el PSOE, Gent d'Esquerres o el partit que haver estat governant, ell tenia que haver concertat exactament igual perquè eren per sentències judicials i, desgraciadament, l'Ajuntament no tenia capacitat per a poder-ho pagar, que era un préstec de 370.000 euros per pagar el xuit que pergué l'Ajuntament de Montserrat de l'avinguda de la Ribera Mediterrània i Ribera Alta. Un altre xuit que se pergué per no desenvolupar-se les zones urbanes d'una zona verda del Canyà Primal, 220.000 euros. I un altre préstec que se tragué en una operació de tesoreria i que després nosaltres el tornàrem, se tragué per un import de 250.000 euros, s'anava tornant i després se cancel·la l'operació de tesoreria de 170.000 euros, que era d'un deute d'IVA d'Hisenda, per un total de 840.000 euros. I aquests 840.000 euros no és perquè estiguera governant el Partit Popular o haver estat governant un altre. Se van tindre que traure haver estat que haver estat perquè t'arriba una sentència judicial d'un jutge i s'ha de fer bo i s'ha de pagar. ¿Vale? I el Partit Popular tragué un milió i mig per inversió. I ahí estan les inversions que podem discutir si han sigut bones, males, al que li ha agradat i al que no li ha agradat. Però no parlem de la mala gestió. Entonces, jo no vaig, crec que no és tampoc el moment de ficar-se a estendre's més, però no t'accepte baix ningú punt que digues que s'ha duplicat per la gestió del Partit Popular i per la mala gestió, perquè te torne a repetir. Ni s'han passat una època on han hagut ingressos de superàvit per a poder anar adelantant pagos, cosa que anteriorment sí que s'havia passat una època aixina, ni pense que esteu en la situació de tirar encara aquestes coses. Sí, inicialment contesto jo, primer. Bé, anem a veure. De les explicacions que s'estan donant en el tema econòmic, hi ha que tindre clares diverses coses. Datos que són irrefutables, ¿vale? Irrefutables perquè així no consta en les actes dels plenaris. I els datos irrefutables passen per les liquidacions dels pressupostos del 2008, 2009 i 2010. Aquestes liquidacions de pressupostos estan al voltant en números redons deficitàries, això és 4, 2008, 2009 i 2010, tres exercicis, ja veurem el 2011 com queda, però a la vista de lo que tenim entre mans, per desgràcia, no pot quedar bé. Per tant, aquests tres pressupostos s'han liquidat en dèficit i està al voltant del 1.800.000-1.900.000 euros de dèficit entre els tres exercicis. Vale. Això és una qüestió. Una altra qüestió totalment irrefutable és que se deuen 3.215.000 euros en factures. I també és una altra qüestió irrefutable que la Conselleria i la Generalitat Valenciana ens deu 800.000 euros. Això són dades irrefutables. Un altre dato irrefutable és que el Partit Popular en la seva legislatura passada ha concertat un préstam d'un milió i mig i una operació de crèdit de mig milió d'euros. Això també és irrefutable perquè ho acabem d'escoltar en les teves paraules. I també és irrefutable
que n'hi ha una herència per part del Partit Popular en el 2007 dels préstamos vius que té l'Ajuntament des de l'any 79, que es varen constituir els ajuntaments, uns s'hauran pagat i altres s'hauran tret de les corporacions que han estat en aquest ajuntament. ¿Vale? De 2.300.000 euros, crec que he escoltat per ahir. ¿Vale? Per tant, això són dades irrefutables. O sigui, estem parlant de rebre una herència de préstecs a llarg termini en el 2007 de 2.300.000 euros de tota la vida de l'Ajuntament de Montserrat, democràtica de l'Ajuntament de Montserrat, contra 2 milions d'euros en una legislatura d'endeutament. Això són dades irrefutables i això podem excusar-se, podem plantejar-ho de la millor manera possible, de la forma més amable possible, però això són dades. Això són dades que estan allà i que s'han repetit en aquest moment, així en aquesta espera. ¿Vale? Entonces, jo volia fer eixa incís i eixa incidència. I per què s'han tancat els pressupostos en dèficit? Pues s'han tancat els pressupostos en dèficit perquè els pressupostos, com s'ha denunciat i se va denunciar en el seu dia i en cada ocasió que ha tingut l'oposició de gent d'esquerres en l'anterior legislatura, normalment se feia en els plenaris d'aprovació dels pressupostos, que era on tocava, i després en els mitjans habituals, o el portell, o la pàgina web, o el que fora, s'ha denunciat que aquests pressupostos eren uns pressupostos totalment irreals, no s'ajustaven a la realitat, ni en el capítol d'ingressos ni en el capítol de gastos. I a les proves que tenim en aquest moment són les que hem de fer referència. El dia 13 de juny, quan venim així per primer dia a sentar-se en el despatx de l'alcaldia, en aquest cas jo i després els meus companys, quan se me presenta a mi un mínim estat d'execució del pressupost, se me diu per part de la intervenció municipal que el capítol 2, el capítol 2 del pressupost, que són els gastos que té l'Ajuntament, el gasto corrent, ahir no estem parlant ni de nòmines, ni de transferències, ni de subvencions i tal, sinó el gasto corrent que té l'Ajuntament, no queda pressupost, no queda consignació pressupostària en el mes de juny del pressupost que es va aprovar a finals del desembre de l'any passat. Per tant, continuem tenint un pressupost que no és correcte, que no és correcte. Els pressupostos s'han confeccionat mal. S'han confeccionat mal en les responsabilitats que tinga i que li pertoque a cada equip de govern. En aquests moments no tenim més que denunciar així públicament quin ha sigut el resultat d'aquests pressupostos, i això són evidències que estan ahí i estan palpables. Per què s'ha fet això? Bueno, pues, hi hauria que analitzar-ho detingudament i cada un tindrà la seva explicació. L'equip de govern de l'anterior corporació del Partit Popular tindrà la seva i nosaltres en aquell moment tenim la nostra. I avui estem fent una anàlisi exclusivament de números. Exclusivament de números. No estem fent ninguna valoració política. Jo no estic fent ninguna valoració política en aquest moment. I això passa perquè en el capítol de gastos se contemplen uns gastos i en el capítol d'ingressos se contemplen uns ingressos que en la partida de l'impost de construccions, obres i serveis, de l'impost d'obres, se contempla un ingrés que no és real des del 2008 per ací, i això fa que el pressupost se tanqui en dèficit, i això fa que aquest dèficit del 2008, 2009, 2010, que són els dades que tenim, això al final és una falta de liquidez en els comptes municipals, i això són matemàtiques pures i comptabilitat pura. Això és una falta de liquidez, i per això en aquests moments pues, tenim la situació que tenim, que hem d'anar pues, pagant a mesura que puguem, als proveïdors, s'estan rebent pràcticament a diari telefonades, correus electrònics, visites personals diguent-nos que com estem, en quina situació estem, a veure què podem pagar, quan podem pagar, i heu vist les dates de les factures que hem relacionat en el préstamo d'ICO, que són factures pues, relativament ja de més d'un any de retras en els pagaments. No? Però això són dades evidents. I després hi ha les interpretacions que puguen tindre, les valoracions polítiques, la defensa de cada pressupost, la defensa de cada gestió, evidentment cada un la farà com crega convenient i des del seu punt de vista polític. Jo en aquest moment estic donant dades exclusivament econòmics. I això se pot comprovar, a més, està en les referències que faig al dèficit, està aprovat per les actes i se dona compte en les actes. Per tant, cuidado en els missatges que estem deixant caure a la ciutadania i les valoracions que fem. Repeteix, jo no entro en les valoracions. Jo en aquest moment estic explicant la situació real que té l'Ajuntament, que per cert, segur, i és així, que quan entra el Partit Popular té una herència de crèdits. Claro que sí, igual que qualsevol altra corporació,
quan se va començar la democràcia n'hi havia el que n'hi havia, i a partir d'ahí s'ha anat arrastrant els crèdits que hagi de fer falta i que cada corporació lliurement i exercint la llibertat que té i les majories que té ha estimat convenient. Ara, d'ahí a negar les evidències no les podem negar, estem en una situació molt complicada i això, torno a repetir, ve donat perquè, ara sí que és una valoració política el que vaig a fer i acabe, és que els pressupostos de la manera que s'han confeccionat i de la manera que s'han executat, pues, d'alguna manera n'hi ha una responsabilitat política de no haver fet des del nostre punt de vista, des del nostre punt de vista, les coses ben fetes, els deures ben fets a l'hora d'intentar al màxim retallar una sèrie de despeses que enteníem que en l'època de crisi en la que estem sofrint no se pot mantenir un capítol d'ingressos de la manera que s'ha mantès en l'impost de construccions i obres exclusivament per a poder quadrar el pressupost, perquè ixa és l'explicació. Per poder quadrar el pressupost, és la cifra final que tancava el pressupost és l'impost de construccions. En eixa cifra tancàvem el pressupost. Per tant, eixa sí que és una valoració política i és la crítica que faig jo a la gestió del Partit Popular. No sé si, perdona Laura un segon, no sé si Santi volia... Volia matisar un poquet. Volia fer com fa l'amic Joan, que fa pedagogia quan fa les seves intervencions. Anem a veure, perquè s'entenga la població, el tema del deute, hi ha un concepte que es diu deuda viva, que és el deute que es deu a llarg plaç i a mig plaç, i ahí estan incluïdes les pòlisses de crèdit. És quasi pitjor tindre pòlisses de crèdit dispostes que no tindre un préstec a llarg plaç, perquè l'interès és el més major. Les xifres que vos ha donat abans de la deuda viva que hi ha en els pobles del voltant es refereix a això, al global. Quan dius que mos ha de 741 euros per càpita front a, per exemple, Montoro, que té 170, és de la deuda viva, inclòs préstamos, pòlisses, tot el que vull dir. I per matisar també, el que estic dient és que la deuda viva en 4 anys s'ha duplicat. O sigui, evidentment, quan hi ha, en el 2007 hi havia 2.000, 3.000 euros de deuda viva, i ara n'hi ha 5 milions d'euros, és així, no n'hi ha, no n'hi ha altra. El problema és que, com vaig dir en l'altre plenari, hem arribat al tope màxim d'endeudament. Sols han pogut demanar un préstec, com ha dit José María, de 250, no sé quantes mil euros per a poder pagar a proveedors, perquè si havien tingut més capacitat d'endeudament, doncs podíem haver demanat més crèdit per a poder pagar a proveedors. I això és el que volia matisar, és el resumen és així. I jo sí que faig una valoració política. La valoració política que faig és que ha sigut totalment incompetent el gestionar la crisi. Incompetent perquè ha sigut 4 anys o 3 anys, bueno, este està a punt de tancar-se, en què se va a tancar en dèficit el pressupost. I vos dic a dir que això podria ser evitable o no, en més o menys mesura. Ara, ja vos dic que n'hi ha pobles com a FB, n'hi ha pobles que tenen un dèficit xicotet, i nosaltres tenim el dèficit molt gran. I vos dic que estem en la Champions League del dèficit. I això és el que volia matisar, el resumen és ixe i no un altre. Poden dir que n'hi ha pòlisses de crèdit, que si tesoreria, que això em pareix a mi, Laura, que la gent no ho acaba d'entendre. El tema és molt senzill, el que vos ha dit, és la deuda viva que deu a dia d'avui l'Ajuntament de Montserrat. I això s'ha duplicat en 4 anys. Bueno, jo no sé, al final crec que no he dit en ningú moment que els números que s'hagin dit o no s'hagin dit siguin falsos o no siguin falsos, jo crec que això no ho he dit en ningú moment. El que passa que crec que, ja que se van a fer consells consultius i tal, un dels primers temes que s'hauria de tractar és explicar a la gent com funciona un pressupost, què vol dir el pressupost, què vol dir la liquidació, pel que tinga interès, que ho sàpiga. Perquè ningú està... jo no li vaig a debatir ara mateix a José María que la liquidació del pressupost ha sigut un remanent, això jo no ho vaig a, no anem a debatir-ho, però si la gent no té clar els conceptes i el per què i com funciona, al final li armem una pilota que molt bé no van a aclarir-se. Les liquidacions, com bé ha dit el senyor alcalde, que les liquidacions hissen en un remanent negatiu i que el capítol 2, quan s'entrà, estava esgotat, sí, jo això no vaig a discutir-ho, per això ara mateix hem sigut conscients que tenien que aprovar-se aquests dos préstecs
Perquè així el problema és molt clar. Si tu tanques el pressupost en un remanent negatiu l'any passat de 700, no sé quants mil euros, no tens capacitat de fer un préstamo de legislatura, perquè en un any no tens capacitat, l'única capacitat que tens per subsanar això és aprovar el següent pressupost en aquest superàvit. Nosaltres, com a equip de govern, en el seu moment, vàrem decidir, i així en els informes i en l'assessorament del Departament d'Intervenció, que érem conscients que teníem que anar als ingressos reals el màxim, als ingressos reals i repartir-ho en tres gastos. Te'n vas després als gastos i en els gastos, menys en el capítol 2, lo de més és gasto fijo, perquè en el capítol 1, nòmines i seguretat social, has de ficar el que és. En el capítol que has de pagar els préstecs i els interessos, has de ficar el que has de pagar. Què te queda per jugar? El capítol 2, que és el de gasto corrent. Pues nosaltres, i així ens explica en el seu moment, així ningú ha amagat res. Érem conscients que en el pressupost d'enguany, degut a que se tenia que aprovar en un superàvit de 700 i pico mil euros, el capítol 2 anava a quedar-se curt. I per això ara s'han aprovat aquests préstecs que acabem d'aprovar en aquest plenari per a poder donar, per no tindre que aprovar, per no passar el mateix error l'any que ve. Tindre que aprovar un pressupost en un superàvit de 700 i pico mil euros, perquè al final, això ja ho vam parlar el primer dia, els pobles que més estem sofrint són els que hem tingut, perquè potser els pobles que ha apuntat Santi, no ho sé, potser no és aixina, però és de veres que els ajuntaments que més mal estem passant són els que han tingut uns ingressos urbanístics molt elevats i de sobte tenim zero. Han hagut pobles que no han tingut aquestes puntes d'ingressos, doncs ho estan sofrint menys. En quant al tema de, lo de les factures, això també, vull dir, jo és que no, ni me vull que esplayar molt, però que això també és molt discutible. Jo tinc que dir que quan entra el govern, igual com el senyor alcalde ha dit que quan ell s'incorpora a l'Ajuntament baixa al Departament d'Intervenció perquè és la seva funció a dir conforme estava la situació i què és el que n'hi havia, jo tinc que dir que quan entra el govern del Partit Popular, i torno a repetir, i no vull fer-me cansina, i no vull, però és la realitat, veníem d'uns anys que era totalment al contrari. Si en el pressupost se consignaven 500.000 euros de l'impost de construcció, s'acabava l'any i se n'havien recaudat 800 o 900.000, cosa que els anys del govern del Partit Popular ha sigut al revés. Si consignaves 5, ne recaudaves 1. Si consignaves 2, ne recaudaves mig. Més a part, totes les devolucions d'ingressos que s'havien fet en el seu moment, d'obres que no s'havien construït i tenies que tornar a la gent. Per aquesta mateixa regla de 3, quan nosaltres entrarem a l'Ajuntament, quan se baixa des del Departament d'Intervenció, sense comptar el reconeixement extrajudicial de crèdit, teníem 587.322 euros pendents de consignació pressupostària en el pressupost del 2007. Més a part, és de veres que en aquests 3 milions de factures que se deuen, n'hi ha un deute important en la mancomunitat de la Vall de Salcalans, que ara mateixa, pues, no sé, igual m'equivoque, però igual estem, no sé si estarem a un any i mig o aproximadament, o un any i 4 mesos o una cosa així, podem estar en un retras del pago ara, després de la que ens està caient i de la que estem passant. Però quan entra el govern del Partit Popular estàvem a 6 o 7 mensualitats, tampoc estàvem al dia. Jo continuo, me torno a repetir, la nostra intenció no és reprochar res a ningú, però no diguem, tu ho has fet bé, jo ho he fet mal, perquè tindríem que agarrar a veure factures, a veure préstecs, a veure el superàvit, doncs,
Segurament, pues comentote les coses. Si a tu al final de any te sobren 10, pues a lo millor jo les destinaria una cosa i tu les destinaries a una altra. I una altra regidora a una altra i una altra. O sea, cada un tenim uns punts de vista diferents. Però que jo me pareix que quan les coses se deuen d'actualitzar o intentar actualitzar, en tots els anys que ha hagut ese superàvit, no ha hagut ningú adelanto i continuo repetint que tots els anys s'han aplicat al pressupost següent factures de l'any anterior. ¿Vale? Entonces, ara mateixa, claro que s'estan imputant factures de l'any anterior, però és que la realitat és la realitat i jo sí que tinc que reconèixer públicament que llevant del primer any, del primer pressupost que nosaltres farem, que sí que ficarem una partida, crec recordar, de 500.000 euros en l'impost d'IFIO, perquè el primer any, jo sé que el primer any va dir, bueno, això com se trau? Traguen la mitja, estava ja caigent, anava ja caigent el tema de la construcció, però com se trau la mitja dels últims anys, i nosaltres en un principi, clar, l'any següent sí que vam veure que ja no era aixina, i en guany, pues jo ara de cap no me'n recorde, no sé si n'hi haven 200.000 euros en el pressupost o una cosa aixina d'IFIO. Però vull dir, jo en la meva intervenció, per clarificar un poc, dos coses. Primer, que jo no estic dient res de les quantitats, només que no mesclem pressupost en liquidacions pressupostàries, en remanents, en factures pendents, perquè podem fer una confusió que la gent no se pugui aclarir. I jo sí que suggeriria que un dels primers consells que es farà d'economia o hacienda o com es tinguera que dir, pues que s'intentarà explicar com és el funcionament i què implica cada cosa per a la gent, per lo menos que estigui interessada, que tinga opció. I ja simplement dir que, Santi, que m'ha sorprès un poc que mos acuses d'augmentar nosaltres el gasto corrent i no saber retallar. En quant sobre, a pesar dels pressupostos que tenim i de conforme està la situació, any rere de any hem anat retallant els deberes, que al final retalles perquè de les partides que pots retallar, i en quant a l'augment de gasto corrent, pues, crec que vosaltres sou els menys indicats, aunque tu no estigueres en el seu moment dins de l'Ajuntament, perquè crec que s'amplia suficientment el gasto corrent en el govern de gent d'esquerres. Jo no dic que en el seu moment no farà falta, en el seu moment faria falta, però no és igual cobrir-ho en quant arriba que baixa la feina o n'hi ha que menys feina, poder-te llevar de damunt, que no. Sí, contesta, després contestaré. A veure, jo som molt més escuet que totes les coses, no? Te vaig donar només un dato. El TC2 d'abril del 2007 són 73 persones. El TC2 d'abril del 2011, comptant l'empresa municipal del Sol, són 84. I això és el dato. No n'hi ha altre dato. Bueno, jo volia matisar dos o tres qüestions, ¿vale? Dels 2.300.000 euros que el Partit Popular en el 2007 rep de crèdits, n'hi ha 700.000 euros que són de la planta solar fotovoltaica, que no se podem oblidar. I aquesta planta solar fotovoltaica és autosuficient en el que genera d'ingressos per a pagar el crèdit. Per tant, tenim un crèdit, realment és cert que tenim un crèdit per a poder fer la planta, però també aquest crèdit, l'amortització anual que té aquest crèdit, està dins dels ingressos que després té l'Ajuntament per a un ingrés extraordinari per la venda de l'energia elèctrica per a poder, entre altres coses, formar part del pressupost d'ingressos i el líquid que recibís l'Ajuntament que produís la planta, li sobren diners en aquest compte d'explotació de la planta, ¿vale?, de producció d'energia elèctrica per a pagar el crèdit. ¿Vale? O sea, que això també és un dato a tenir en compte. ¿Vale? Després, jo sí que me sé de memòria en el 2008, 2009, 2010 i 2011
el que n'hi ha en el capítol d'impost de construccions, en els pressupostos. 1.650.000 el 2008, 1.100.000 el 2009, 500.000 euros el 2010 i 250.000 euros el 2011. Aquests datos estan en els pressupostos. Me puc haver equivocat ara en alguna xifra, però bueno, me ronda per la memòria de que aquestes són les xifres a grans rasgos de lo que diu aquest capítol. ¿Vale? De ahí la nostra insistència en el que el dia que s'aprovaven els pressupostos, cuidado en els ingressos, aquest pressupost, cuidado en el pressupost, que després tindrem algun disgust, i així ha sigut. I després s'ha fet prou referència i s'està fent referència a la gestió de gent d'esquerres en l'Ajuntament. Bueno, els pressupostos de gent d'esquerres intentàvem, dins de la mesura de les nostres possibilitats, que foren el més ajustats possible, i hi ha que veure també les liquidacions que tingueren, no hi ha que ninguna liquidació negativa en el manament de gent d'esquerres, i el remanent de tesoreria que eixien positius, normalment el remanent de tesoreria positiu se gastaven per inversió. Se gastaven per inversió. Vull dir això que, com s'està fent una crítica de que d'alguna manera els superàvits que hem tingut o els excessos d'ingressos que hem tingut per l'època de bonança de la construcció, d'alguna manera s'està insinuant que s'han pogut gastar en alguna situació o gestió que no era la correcta, dir que tots aquests excessos que se van tindre, el superàvit que donava l'exercici en aquest any automàticament passava l'any següent per a inversió. I això era la tònica dels pressupostos. Per tant, els excessos positius que tinguérem se gastaren en inversions. No podia ser d'altra manera. No? I en principi ja no tenia que matisar res més del que s'ha dit. No sé si se vol tornar a contestar o ja han parlat prou. Bueno, jo crec que han parlat prou, perquè podríem estar parlant d'ací a... Laura, m'alegre que siga aixina. M'alegre que siga aixina. No sé si n'hi ha més paraules. Lídia, per favor. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. Com a regidora de festes vull convidar a la corporació i a tot el poble a participar i gaudir de les festes del nostre poble, que ja les tenim ahir, que podeu consultar la programació en el portell i en el Facebook de l'Ajuntament. Per altra banda, l'equip de govern convida el Partit Popular a participar en el jurat de la cabalgata del dia 13 d'agost. També convidar a tot el poble a participar en aquesta festa tan tradicional i divertida i comentar que, seguint amb la política d'austeritat i coherència amb el temps que corre, hem tingut que fer una reducció en els premis i que les bases les publicarem demà al tauler d'anuncis i al Facebook de l'Ajuntament. Volia anunciar-vos també, ja que el portell no hem pogut publicar-ho, que el dissabte dia 14 d'agost a les 6 de la vesprada i coincidint amb la partida de pilota Montserrat Alfar, tindrà lloc a la Groix el tradicional tir i arrossegament. Matisar també, ja que el portell no ha quedat massa clar, que la retransmissió a la televisió local de la tertúlia L'expulsió dels moriscos i la carta Pobla, que tingué lloc el passat 13 de juliol a la Casa de la Cultura, serà el proper dimecres dia 10 a les 10 de la nit i el dia 11, dijous, a les 4 de la vesprada. Bueno, moltes gràcies i bones festes a tots. Regina. Jo volia seguir amb la meva companya Lídia, pues, la mateixa tònica, donar-la, pues, bueno, que felicitar les festes a tant a la corporació com a la resta de Montserraters i convidar-vos als membres de la corporació i els Montserraters a que este dissabte, dia 6 a les 6 de la vesprada, juga el Montserrat contra Torrent en el camp de futbol. Convidar-vos a tots que aneu a animar. El diumenge, este diumenge, dia 7, es fa la concentració motera de la Vall d'Alcanans. El diumenge, dia 14, com bé ha dit la meva companya, fem la partida de pilota de Montserrat contra el Far per les 6 de la vesprada. I bé, com ja heu pogut veure el portell, doncs, tant el dia 14 com el dia 15 tindrem per la nit un concert de la nostra banda. Moltíssimes gràcies a tots. Bueno, tenia una sèrie de coses preparades, però bueno, s'ha truncat i estem així felicitant-nos les festes i tot això, doncs perfecte, continuarem en la tònica. Però sí que vull dir una cosa, és dir, al Partit Popular felicitar-lo, vull dir, ja ho vau soltar tot, vau soltar la metralla, la veritat és que ara és temps per a idees, temps per resoldre problemes
i suposo que encara col·lectejarà alguna cosa per ahir solta, però anirem superant-ho a poc a poc. Per tant, l'important ara és solventar la situació. Tinc un amic que diu que existeix un verb que es diu que ell l'anomena el pretérito joditivo. I ve a ser més o menys a totes aquelles persones que parlen del passat. Si haguéreu fet això, si haguera passat això, si allò, doncs no ho ha passat, doncs te jodes, t'aguantes. No? Poques paraules, és temps de reconstruir l'Ajuntament, reconstruir-nos econòmicament, simplement això, han passat moments difícils, però més que tirar-nos d'espels uns i altres, jo menys perquè en tinc menys, doncs fer projectes clars i sensats. Projectes urbanístics, que ja han tingut l'Empresa Municipal del Sol abans una reunió del Consell d'Administració, aquests projectes que ja heu presentat, tant de bo continuarem endavant, poder treballar conjuntament i així a flote dels 741 euros que deguem per Montserrater. Moltes gràcies i bones festes. Molt bé, doncs donem per acabat el... Vicent. Ah, perdó, perdó, Vicent. Bona tarda. Bueno, jo dir que està entrant més gent ja de moment a treballar per l'Ajuntament i bueno, estem intentant acudir a tots els puestos i clar, ja estem un poc desbordats, però ara pareix ser que ja pues, n'hi ha dos màquines de netejar, una està en les urbanitzacions, altra està en el poble, o sigui, ens han enviat també una colla de gent que l'han ficat a netejar el barranc de cara a propers pestes que ja començaran a tirar el castell i clar, podria pegar-se poc. Entonces, a l'entrar gent nova, pues, la veritat és que se va notant un poc en un poble. Encara que a pesar de que sempre estem demanant un poc de civisme a la gent, però això ja pareix que costa un poc més. O sigui, perquè en el terme no hi ha manera. Tot és pelear, però totes les setmanes fan falta 5 o 6 persones i dos camions treballant. I això és el que ens havia, clar, deixat un poc abandonat el poble. Ara ja a l'entrada més gent pues, se va notant un poc la limpieza i la seu. I bueno, anirem deixant tot més correcte el que puguem. ¿Vale? Moltes gràcies. Pues molt bé, companyes i companys, donem per acabat el plenari del mes d'agost. Moltes gràcies a vostès per la seva presència, a tots els televidents que ens estaran mirant des de casa i per supost que passen tots molt bones festes d'agost i sobretot amb respecte uns per als altres. Moltes gràcies. El públic té la paraula a partir d'ara. Vicent, passeu el micro, per favor. Sí que va. Bé, bona vesprada. Jo un poc per al·lusions al que heu estat comentant abans, tota la història d'aquesta dels pressupostos. Un xicot de comentari soles, i després vaig a fer quatre conclusions. El xicot de comentari és quan aprovàvem els pressupostos del 2008, al final del 2007, que la crisi ja la teníem ahir, que diga que no mentís, quan el Partit Popular presenta la intenció d'ingressos permitius, nosaltres diguem on anem i algun regidor del Partit Popular ens digui que no teníem ni idea de com fèiem els pressupostos. Bueno, no tindre ni idea vol dir que el primer any, si no recordo mal, estiguem en números rotos al voltant de 8.000 euros, més o menys. No sé, una quantitat important, vull dir, el concepte que tenien ja el primer any de fer els pressupostos i el concepte que tenien de fer cas al que anomenava l'oposició. Això per ell. Després vull fer quatre reflexions, alguna pregunta dins d'aquestes reflexions. La primera és per al senyor Antonio Campos. El passat ple jo el vaig veure per la tele, li formulava una pregunta al senyor Vicent Campos que pensava que se la contestaria, però no se la contesta. Li deia que si sabia el que volia dir en el diccionari trànsfuga. Vaig veure la tele. El senyor Vicent Campos no li ha contestat, li vaig contestar jo. El diccionari és prou taxatiu en aquest sentit. Igual en castellà que en valencià, que es diu de la mateixa manera,
El altre fuga diu desertor. Desertor. La paraula desertor antigament, quan el vocabulari no era tan ric, era una persona molt, molt mala, no? Ara després, quan el diccionari s'ha enriquit, pues, està tot molt light, no? Entonces, queda clar el que és un trànsfuga, no? Jo ara preguntaria, com anomenem a la gent que admeteix els trànsfugues? Com anomenem a la gent que admeteix els trànsfugues i s'aprofita dels seus fets? Això és la reflexió que vull fer en aquest sentit. Després vull fer-ne una altra al voltant de la planta solar. La planta solar, i li faré una pregunta al senyor alcalde, si sap la xifra que me la conteste, si no, pues, no sé. En l'any 2009 i el 2010, si passàvem per ella, qualsevol l'haurà passat i l'haurà vist, en compte de posar els panels cada sol, com deuen d'estar, per això són panels de seguidor, cada panel estava orientat per quan li donava la gana. Faixia l'exèrcit de Pancho Villa, en formació, no? Que cada soldat pegava el que volia. En la consegüent mengua de generació de llum i en la consegüent mengua d'ingressos. No sé si el senyor alcalde sap la quantitat de diners que deixaven d'ingressar per aquestes deficiències en la planta. Si després ho sap, que me conteste. Ara, avui, casualment, ahir, la setmana passada, passem per la planta i la planta està fent el que cal. Estan els panels orientats cara al sol i m'imagino que estarà produint el màxim d'energia per la que està pensant. Quan passava tot això, nosaltres des d'ahir dalt denunciàvem que no anàvem bé, que funcionàvem mal. I què rebien per part del Partit Popular? Burles. L'únic que rebien era burles. Fins i tot el senyor Julio Martínez, que no està així, s'inventava una mica una frase, que no crec que estigui molt orgullós d'haver-la dit, que aquesta planta solar era TPO, que era tecnologia polaca obsoleta, i no sé d'on se tragué això aquest senyor. La qüestió és que ara que han canviat les persones al front de l'Ajuntament, és bo que se li ha aplicat la millor tecnologia que n'hi ha, que és la tecnologia de la responsabilitat per a que les coses funcionin. Després vaig a fer una altra reflexió sobre el FEM, la nova contrata del FEM. Quan estàvem debatint sobre la nova contrata, jo i dalt vaig dir quatre coses, i vaig dir que ojalà m'equivocara, i si m'equivocava jo seria el primer que vindria així de manera disculpes i diria ho heu fet molt bé, però no. Mira, jo la primera manifestació que vaig fer va ser dir que aquest projecte, que jo me l'havia estudiat, no se podia creure en ningú, i aquest projecte pronte l'empresa que se ho quedara, entonces no se sabia quina, vindria demanant diners perquè aquest projecte. Això era una mentida, era una falsedat. Això era enganyar-se nosaltres mateixa. No sé si ha vingut l'empresa. El senyor alcalde que m'informi a aquest respecte. També vaig dir que molta gent del terme, bàsicament, vindria a reclamar-li a l'alcalde o a la persona que se moguera per el terme fent mostrar el seu desacord en la forma que s'estava actuant, no? També vaig dir que n'hi hauria molta gent que no pagaria. No sé si això s'estarà passant. I també vaig dir que la manera de fer això incitaria a la gent a que fora gorrina. Gorrina en el sentit que tirant el tema on es donava la gana. I això sí que puc asseverar què passa. I per les manifestacions que està fent el senyor Vicent Campos és aixina. Vas per el terme i te trobes portes de gent per tots els puestos, després de passar el camió. Tots aquests comentaris els vaig fer jo i vaig dir que si m'equivocava vindria així de manera disculpes, i no sé si m'equivocava, però crec que no. Senyor alcalde, que me conteste si ho estimo oportú. Després n'hi ha un tema de la policia. Quan s'estaven fent les oposicions per oficial de policia, des del grup Tent d'Esquerres detectaven que algo no molt clar s'estava produint. I fèrem una nota de premsa signada per vostè, senyor alcalde, i per la companya Clara Bor, en la que diem més o menys que el cap de policia era
no sé si diria un presumpte corrupte, un presumpte perjudicador o algo semblant, no? Per la qual cosa, vostè i la senyora Clara, per part d'este senyor, este senyor ficava una denúncia contra vostès en el juzgat, demanant-los uns diners perquè este senyor entenia que vostès s'havien atentat contra el seu honor. Al final, la resolució del jutge va ser condenar a este senyor a costes, perquè el jutge entenia que algo no molt correcte estava fent, no? Però jo ara li preguntaria a vostè, senyor alcalde, ara que vostè està en l'alcaldia, que té accés a tota la documentació, a tots els expedients, s'ha iniciat algo per esclarir tot allò? Si no s'ha iniciat, es pensa iniciar? I si no es pensa iniciar, i em permet la meva opinió, que a la vegada és l'opinió de molta gent, és que tot aquest tema, senyor alcalde, es deu aclarir i aplicar al fons de la qüestió. I si n'hi hagués alguna irregularitat, pues ficar-ho en màxim que corresponga. Gràcies. Bé, vaig a contestar, vaig a començar per el principi, si li pareix que, si li pareix correcte. El tema de la planta solar fotovoltaica, en aquests moments, el dato que me passa Regina, que és la que s'encarrega d'averiguar-ho, ja s'encarrega en el seu dia de fer les averiguacions pertinents, en els anys que tu has fet referència de mancança d'energia, perquè el manteniment no era el correcte, se van deixar d'ingressar 26.000 euros en l'Ajuntament. Comparat en els anys anteriors, segons la producció que tingué l'any anterior i les produccions que ha tingut durant aquests dos anys. A la vista d'això i a la vista que coneixíem perfectament des de l'oposició, que és el que estava passant en la planta solar, una de les coses que més pront hem ficat en marxa en aquests moments és revisar què passa en aquest contracte de manteniment. S'ha estat en contacte amb l'empresa que du el manteniment i ara este mes estan de vacances, se li va cridar per telèfon, se li va dir què estava passant, però ara quan vinga setembre tindrem una reunió en aquestes persones perquè el més raonable i el més probable és que se li rescindisca el contracte a aquesta empresa, que ens informen de totes les actuacions que han tingut i les intervencions que han tingut en la planta i que ens passen un informe de tot el que han fet durant aquests anys, simplement per saber-ho, per tindre constància de quins aparatos són els que han canviat, el que s'ha trencat, etc. I a partir d'ahir traure una nova proposta i veure, entre altres coses, si podem estalviar algun euro al mes o a l'any en quant al manteniment de la planta i sobretot que quedarà molt palès en el pròxim contracte que s'assigne la responsabilitat que tindrà la nova empresa de manteniment de la planta en quant a no atendre dins d'un temps prudencial el requeriment de l'Ajuntament si n'hi ha algun problema en algun seguidor i per això tindrà la seva penalització i així se li explicarà. Per tant, això és la contestació al tema de la planta. Si n'hi ha alguna cosa que vols que te concrete més, ja me la tornes a preguntar. Del tema de la recollida de l'RCU, de la recollida del FEM que parlem ordinàriament, dels residus sòlids urbans més la selectiva, tant de paper cartó com el plàstic i els envasos, perquè el vidre no està dins d'este lot, el vidre funciona a part, bàsicament tot el que has comentat és així. Bàsicament és així i les proves del dia a dia ens ho estan dient. De fet, ja s'hem reunit en quatre ocasions a l'empresa, s'estan fent uns controls a l'empresa de com, quan i a quina hora replega i com s'arreplega en consentiment de l'empresa, sabent-ho l'empresa, per part de l'empresa Espais Urbans Montserrat, per part de la nostra empresa pública, per a veure de quina manera, com i quan se pot millorar el servici, a on estem anant que no fa falta, a on no anem que sí que fa falta, en quant a la recollida me referís, i dir-vos que el dia 2 de juny d'enguany, que feia dos mesos aproximadament, perquè aquesta empresa està treballant des del dia 1 de gener, però en el nou sistema del camió de càrrega lateral, en el nou sistema de contenedors de càrrega lateral, en una capacitat de 3.000 litres, que són contenedors molt grans, estan treballant des del mes de maig, abril i maig més o menys. A principi d'abril començaran a treballar, o a finals de març, però bueno, dos mesos estaven treballant quan varen presentar-lo, que us vaig a dir ara. Els dos mesos d'estar treballant en el nou sistema,
el dia 2 de juny presenten un escrit a l'Ajuntament dient que en base al contracte d'adjudicació que tenen per un període de 10 o 12 anys crec que són, són 221.000 euros més IVA a l'any de fer la feina que estan fent. Mos reclamen, i així no està per escrit per registre d'entrada en l'Ajuntament, mos reclamen 117.000 euros més IVA. 117.000 euros més IVA per fer tot allò que està fora del contracte que se'ls va adjudicar. Perquè se fa un projecte, s'adjudica un plec de condicions i un contracte per un import de 220.000 euros i després, a l'hora de fer la recollida, se veu claríssimament que això era molt complicat, era molt difícil d'executar perquè els contenedors estan molt llarg de les zones, sobretot en el terme no se entenem des del primer dia que no se podia fer, i així se va entendre també per part del Partit Popular quan va prendre la decisió de ficar més contenedors fora del contracte, i aquestes persones diuen sí, anem a fer-ho perquè tenim nosaltres el contracte, som els que tenim que gestionar, però això val 117.000 euros a l'any, el 52% més del contracte que se va adjudicar. Això d'entrada ja ahí n'hi ha algo que no se pot fer, perquè se mos està demanant fer una modificació d'un contracte d'algo que se va adjudicar per 221.000 euros i que volen ara que s'amplie en 117.000 euros més IVA. Clar, això ja és complicadíssim a nivell administratiu, perquè els percentatges del 52% no se poden assumir en ninguna modificació contractual. Què estem fent? Bueno, pues estem fent, i damunt, en l'època en la que estem en plena temporada alta, pues bueno, d'alguna manera tenim que aplegar algun tipus de solució, per lo menos momentània, fins que se resolga el tema del 117.000 euros. Per això és el que estem fent, d'aquest control que vos he explicat abans, des de l'última setmana de juliol aproximadament, o la tercera setmana de juliol, fins a finals d'agost, ¿vale? S'està fent un control per part de l'empresa pública en consentiment i en coordinació en Secopsa, que és l'adjudicatària, i d'ahir d'aquest estudi té que eixir, d'alguna manera ja té que eixir el que s'està fent fora de contracte, el que s'està fent fora del contracte i què és el que val. ¿Vale? El que està fent fora del contracte i que entenem que és el mínim que podem fer perquè el servei estigui correcte. ¿Vale? Llavors s'estan intentant plantejar distintes rutes alternatives per a distints dies de la setmana, perquè el que conega el terme, pues sabeu que n'hi ha parts del terme que estan molt allunyades unes de les altres i que pues possiblement, encara que estiguem en temporada alta, en uns contenedors de la capacitat de 3.000 litros no faria falta passar tots els dies. Llavors, davant d'aquesta situació, estem mirant ja com organitzem aquest tipus de rutes per plegar a un acord en l'empresa, l'acord que no sabem encara en quins números aplegarem a aquest acord, perquè no s'ha acabat encara aquest estudi, i intentar pactar en l'empresa si el que tenim que pactar és el que realment estem decidits a que se faci fora del contracte. I això és el que d'alguna manera s'està iniciant durant aquest mes d'agost. Realment l'empresa en ningú moment ha ficat cap problema per replegar ningú dia, ni molt menys, o sigui, no està tampoc en ninguna posició de força en absolut, però sí que necessita l'empresa, igual que nosaltres, clarificar la situació. L'empresa té que saber el que està fent, si té que facturar 10 euros al mes o no té que facturar 50. Llavors, això en aquest moment encara no ho podem confirmar perquè encara no ho tenim tancat. Per tant, sí que és cert el que tu estaves comentant, que sí que és un projecte complex, és un projecte complicat, que se tenia que haver tingut en compte algunes de les matisacions que se varen fer en l'oposició en el seu moment, perquè la realitat del dia a dia mos du, i de fet és el que us estic explicant, a que alguna d'aquelles apreciacions per part de l'oposició pues, ara realment s'estan duent a cap. No? I des d'ací aprofito l'ocasió parlant de RCU a tota aquella gent que esteu ací i els que ens puguen estar llegint des de casa, que realment demanem col·laboració, demanem que la gent participe en la neteja del nostre terme municipal, que utilitzi els contenedors com correspon, que tenim un ecoparc que està obert tots els dies de la setmana, tots els dies de la setmana, menys els diumenges, està obert de matí de vesprà,
ara en aquest moment me falla el dissabte, no sé si el dissabte per la pasta web, crec que no, crec que dissabte i diumenge està obert de matí a soles, el resto de la setmana està obert de matí i de vespre, i el que demanem a la gent és que col·labore, que les bolses de poda, que tota la poda que puguem fer, que és el que més abulta, que és la tasca que més problemes ens està donant en aquest moment, que facin el favor de dur-la a l'ecoparc, que tenim un bon ecoparc, s'està gestionant molt bé l'ecoparc des de la Mancomunitat, els responsables de l'ecoparc són persones molt sèries i tenim un ecoparc que és digne d'admiració. No? Per tant, utilitzem el que tenim al nostre servei en quant a el reciclatge i el mantindre el terme net. Sabeu que en aquest contracte, per exemple, pues, la replega se fa en un camió de càrrega lateral, sols va un xòfer, no va ningú darrere, abans en la replega anterior, que jo no estic dient que en siga millor una que l'altra, simplement tenim que tindre les coses clares i si detectem un problema hi haurà que resoldre-lo. Segurament el sistema este és un bon sistema, igual que l'altre també tenia els seus avantatges i els seus inconvenients, este també els té. Un dels inconvenients que té este és que al sols anar un xòfer en el camió, quan carrega el camió, si n'hi ha dos, tres, quatre bolses fora o 44 bolses fora, se queden en terra. Se queden en terra perquè no va ningú darrere. Abans, quan anaven les persones que anaven en el sistema anterior, pues les dues persones que anaven darrere, si n'hi havia 4 o 5 bolses en terra, pam, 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 les tiraven des del camió. Repeteix, no estic ara dient ni que uno siga millor ni que uno siga pitjor, simplement estic constatant uns fets que se tindran que tindre en compte i veure com resolguem també aquest problema. Quan tinguem el problema econòmic resolt, este també hi haurà que resoldre. Això en quant a la RSU, quant a la planta solar. Respecte al tema de la policia, pues bueno, nosaltres vam fer les seues denúncies en el seu moment. Sí que és cert que hi hagué un xui en Picassent, el resultat ja el saben vostès, i aquest resultat que va ser favorable per a la companya Clara i per a mi s'ha recorrit per part de, en aquest cas, de l'inspector del jefe de policia, i el recurs encara no s'ha resolt. La pregunta que fas tu, d'alguna manera, d'intentar treure l'expedient per a comprovar i fer les comprovacions que calga, l'expedient, jo estic convençut que estarà ben fet, l'expedient. Una altra cosa és el que se puga pensar o que cada un puga pensar que puga haver darrere d'aquest expedient. Per exemple, la factura de la psicòloga que va participar en aquestes oposicions vingué esta setmana passada, ja fa quasi 2 anys d'això. I vingué la setmana passada, no sé, simplement dir que aquesta factura ha costat 900 euros, o tenim ahí una factura que s'ha presentat de 900 euros per als servicis de la psicòloga. Vull dir que sabent ja que se busca una psicòloga de fora de l'Ajuntament, que tindrà la seva explicació i no entrem a valorar, però bueno, no me cap dubte que l'expedient no tindrà ningú problema com a expedient administratiu. Una altra cosa serà el que cada un pugui interpretar al respecte, que és el que nosaltres farem en la crítica que farem en el seu dia, no? I de fet la denúncia que se'ns ficava va ser per danys a l'honor, o sigui, no estem tractant ahir ni averiguant què és el que ha passat en l'expedient. Això seria qüestió de... Perdó, recordeu-me que tenim que durar avui, precís pels plenaris. El tema de l'expedient administratiu és una altra qüestió, és un contenciós, que tindrà que ser un contenciós administratiu, i d'ahir realment, en aquests moments, pues, bueno, si tenim que prendre alguna actuació serà quan la discutim, quan la parlem i quan els companys que estem ara en l'equip de govern ho veiem. Aquesta és la contestació que te puc fer en aquest moment. I no sé si m'havies preguntat alguna cosa més. Estan ja totes, no, les preguntes? Vale. Bueno, pues no sé si n'hi ha més gent del públic que volia dir alguna cosa. Sí. A veure, soy Juan Durán, yo soy residente de Santa Clara. Entonces, el compañero, estoy de acuerdo con él en todo lo de la recogida de basura, pero claro, él desconoce que en Santa Clara, en el año 2002, cuando gobernaba Chen de Esquerre, pusimos unos paneles que nos costaron muchísimo dinero, explicando lo que el ayuntamiento nos dijo que teníamos que escribir para la recogida de podas, de basuras y todo eso. El equipo de gobierno saliente ha cambiado los contenedores, pero no ha cambiado los paneles. Los paneles se han quedado ahora pues donde estaban. ¿Qué ocurre con esto?
que los vecinos llevan las bolsas, llevan todos donde están los paneles. Y como bien has explicado, al ir una persona solamente en el camión, bueno, es que hay puntos que ni llegan. Entonces, yo personalmente con una carretilla también me he tenido que ocupar de, en concreto, del contenedor que había en el transformador de Santa Clara, en el central, hasta el que han puesto a 25 metros, cosa que no entiendo. Porque donde han puesto ahora el de 20, que está a 25 metros, el camión no puede dar la vuelta. Y donde estaba, sí, porque hay una rotonda. Entonces, yo lo que sí pediría es que esos paneles se pongan donde, si ya la ubicación no se va a cambiar, donde ahora están los contenedores. Y se quiten porque hay uno, dos, tres, cuatro. Cuatro paneles que hacen de alto 4 metros por 3 de ancho. Y donde se explica al usuario cómo ha de hacer todo lo que tiene que hacer con la basura. Eso, una cosa. Otra. Hace años que por la puerta de mi casa ni pasa la policía local ni pasa la Guardia Civil. ¿Será coincidencia? Pero yo con gente esquerre pasaba 2 veces por semana. Ahora, pues, yo hace ya 2 años que no le veo. Y yo soy uno de los perjudicados porque a mí me han entrado, no tiene nada que ver, la policía no va a estar allí, pero bueno, me han entrado a robar 3 veces. Pero a lo mejor, si hubiese seguido bajando, alguna vez se hubiese podido evitar. Pido, por favor, para mí y para mis vecinos, pues que la policía y la Guardia Civil siga bajando. Después, otro tema que quisiera proponer es, en Santa Clara ya quedan muy pocos metros sin luz en las calles. Entonces, a ver si se pueden poner o bien en los postes antiguos de Iberdrola, de los que ponía Iberdrola entrando por las caravanas, por ejemplo, y que es donde más urbanizado está Santa Clara, y poner unas luces, no a la distancia de las que hay ahora, yo no pido la distancia, pero por lo menos cada 200 metros poner un punto de luz. Y sobre todo en la entrada, que hay accidentes, en la entrada por las caravanas, se producen accidentes porque por la noche no se ve nada. Eso en cuanto a luces. Después, el agua es una vergüenza. Yo tengo en la puerta de mi casa, mi contador es el 491, y en medio metro tengo 5 reparaciones producidas en menos de un año. Aguaqués, tanto el cubano que había antes como Iñaki, que está ahora, o sea, yo desde que se fue este Paco, no me recuerdo ahora, sí, o Ismael, no sé cómo, bueno. Me dicen en Aguaqués que tiene que ser el ayuntamiento el que diga que cambie en medio metro de manguera para que no se produzcan esas averías de agua, o sea, esa pérdida de agua. Yo no me lo creo, pero claro, los operarios cuando van a reparar una avería llevan una orden y ellos no se salen de esa orden. Reparan la avería y se marchan. Después, con José María, con Joan, en fin, cuando asfaltamos Santa Clara, acordamos con Aguaqués que no íbamos a admitir ni el ayuntamiento ni los vecinos el ir con el martillo a hacer un forato, un agujero, reparar y después echar el alquitrán quedando la figura que quedara. Quedamos en que había que hacerlo en figura geométrica, un triángulo, un cuadrado, en fin, según fuese la avería, cómo estaba, y da verdadera vergüenza que estén, que como están las calles recién asfaltadas. Cuando hubo una inversión de, creo recordar, de 19 millones de las antiguas pesetas, tú te acordarás mejor que yo, cuando antes de asfaltar pusimos las tuberías nuevas, pero los cruces no se hicieron, porque bueno, ya no se podía, y en los cruces donde se producen las averías. Entonces, a ver si eso también podéis hablar con Aguaqués y no hacer trabajo tonto, ir toda la semana a arreglar la misma avería. Yo tengo una foto en el móvil, después la puedo enseñar, hoy no, ahora no es momento, en el que se ve todos los empalmes que han hecho en medio metro. Pero no a mí solo, sino es el de mi puerta. Pero en Santa Clara hay muchísimos. Y yo, y sí, y después
darle las gracias al amigo Campos, porque sí, con el presupuesto del PP y con una reclamación mía del año 2007, sí que ya hay desbrozadora en el ayuntamiento. Hoy se ha empezado a desbrozar, hemos tenido la mala suerte de que se nos ha roto justo a media mañana, pero ya he hablado con él y me ha dicho que mañana que continuarán para arreglarlo. Y de momento nada más, que os toméis nota y que, bueno, si alguna sugerencia de estas se puede, sobre todo lo de los paneles, que es lo que más se me preocupa, ¿dónde está la basura ahora y dónde estaba antes? Ah, y también hicimos, aparte de los paneles donde iban los contenedores, para que no se los llevara al aire, tú te acordarás también, José María, hicimos con bloques donde iban los contenedores para que no se moviesen. No, como ahora están en alto y hay contenedores que el camión, como carga lateralmente, entrando por las caravanas, el primer contenedor que está solo, muchas veces está en medio de la carretera. Porque, claro, no lo puede dejar mejor, va una persona solo. Y a esa persona ya no se le puede exigir más. Y yo tampoco critico si antes es mejor o peor que ahora, pero yo, para mí, es peor ahora que antes. Vale, gracias. Bueno, del tema de panels, Juan, això és una qüestió d'anar a veure allí in situ, personar-se, veure quin lloc és l'idòneo, l'apropiat, veure de quina manera se pot fer. O sigui, que des d'ací, pues, bueno, quedar en Vicent, en el regidor, anar un matí, un rato, i tornar a ficar els panels on se crega convenient en l'acord vostre. ¿Vale? Jo continuo en el tema de RCU. El tema de RCU insisteix perquè és molt important la conscienciació ciutadana. És importantíssima la conscienciació ciutadana. Perquè, antes Vicent ho ha comentat, però jo vaig a matisar-ho. Necessitem de dilluns, dimarts i alguna part del dimecres 5 persones de la brigada i 2 vehicles de l'Ajuntament recorregant el terme municipal arreplegant bolses de poda i arreplegant trastos. ¿Vale? I això és molt, molt important que la gent ho sàpiga. Mentre la brigada està fent això no pot estar fent altres qüestions i altres obres o altres peticions que tenim de la gent. Per tant, i també no tenim que deixar de perdre de vista que això té un cost per l'Ajuntament. La brigada, el cost és el mateix, estiga fent la replega de poda que estiga treballant en un carrer o on siga, ¿vale? Però el cost que hi hauria que repercutir-li a la recollida de RCU hauria de contemplar això. ¿Vale? Per què? Perquè continuem dient que en el contracte no se contempla la replega de trastos. La replega de trastos ara la té que fer la brigada de l'Ajuntament. Però això, d'alguna manera, li implica un cost afegit als 221.000 euros que ens cobra l'empresa. Això hi hauria que quantificar-ho i quan estudiem la tassa de la basura per al pressupost de l'any que ve, doncs tindrem que tindre un estudi econòmic el més real possible. Després estudiarem la tassa, però per lo menos tenim que saber el que ens costa. Això és imprescindible, saber el que ens costa. Per tant, insisteix en que la conscienciació i la col·laboració ciutadana en aquest aspecte és fonamental. ¿Vale? Independentment de que s'arrepleguen o s'arrepleguen ara els trastos per part de l'empresa, és imprescindible que sigui fonamental perquè ens va, en la seva col·laboració ens va el preu de la tassa. Així de senzill. Contra més col·labora la gent, menys cost tindrem de la nostra gent i menys repercussió tindrà sobre la tassa. Bueno, sobre el tema de la policia local i la Guàrdia Civil, jo entenc que la policia normalment ja té previst les seues rutes, les seues actuacions. Però a la vuelta arribas, perdón, pero no bajas. Pero no plegas hasta baix. Por ninguna de las dos calles, ni derecha ni izquierda. Tú estás en un cul final d'un camí, segurament pues és possible que no baixen baix, però la raó que siga. Sí, però que antes bajaven dos veces por semana. Bueno, pues yo estoy seguro que la policía eso no va a hacer. Yo estoy convencido. Estoy convencido que no ha sido así. Será porque a lo mejor pues se han despistado o han creído conveniente que estén allí un ratet no hacía falta baixar, porque a lo mejor han parado allí 5 minutos. Oye, que esas percepciones, Juan, son percepciones. La policía fa la seva faena. Pero yo creo necesario decirlo aquí.
Martín. Sí, sí. Efectivament, efectivament, efectivament. I la col·laboració amb la Guàrdia Civil, pues és una col·laboració important en el poble, sí, de sempre. Sí. N'hi ha una col·laboració prou estreta en el quartel de la Guàrdia Civil i, de fet, ara en aquests moments ja el quartel de Llombai té una dotació important de Guàrdia Civil. Vull dir que, i així s'ha sol·licitat... I així s'ha sol·licitat un any més doncs, perquè col·laborin la policia en festes, en agost, en tota la problemàtica que tenim. No? El tema de la llum és més complicat. El tema de la llum és més complicat perquè això no se soluciona ficant una faroleta. Perquè si fiquem una faroleta i on dius tu de les caravanes, la faroleta serà en un altre lloc, i en un altre lloc, i en un altre lloc. El tema de la llum passa per ficar en marxa els programes que corresponguen en cada moment des de l'empresa pública de gestió del sòl, que per això se va constituir, totes les mancances que fan falta en les colònies i en les urbanitzacions de Montserrat. O sigui, no passa en ficar una faroleta, perquè això seria molt fàcil. O sigui, dir-te jo a tu ara que la setmana que ve anem i fiquem dos faroletes allí, això l'Ajuntament té faroles per l'almacén i les hores de l'electricista, pues, un matí a ficar les faroles. O sigui, no és qüestió de ficar dos faroles, eh? És algo més, és algo més seriós. Ja, però Juan, jo entenc perfectament el que estàs dient. Juan, que sí. Jo això ho entenc perfectament, però que això no és una qüestió de decidir-ho o que jo te puga dir així ara en un pleno i donar-te una confirmació del tema. No te la puc donar, perquè això és algo més seriós del que pareix. ¿Vale? Jo l'únic que te puc dir és que en aquests moments, per exemple, hi ha una subvenció del Pla Verd que se va utilitzar en enllumenat en la rabassa per millorar l'enllumenat de la rabassa. I és una subvenció que ha vingut del Pla Verd i se va a millorar i el servici d'enllumenat de la rabassa. Si se poden ficar faroles que se carreguen energia solar, perfecte, i així és com s'ha sol·licitat. Si mos ho aproven, però que això du un procés, un projecte, un estudi pertinent per part dels tècnics, així no estem parlant. Està clar, jo, la teva queixa és que fa falta llum, ¿vale? Ja veurem com resolguem el tema. Però no és una qüestió d'una farola a l'entrada de les caravanes ni a les... Vull que quede clar. Te fico l'exemple de la rabassa perquè és el que te puc confirmar. ¿Vale? Que l'any que ve se poden ficar 25 faroles d'aquest tipus en un altre lloc, pues, bueno, pues ho estudiarem, però sempre en base a algun criteri. Així no podem anar a salto de mata. Això és una qüestió que es té que fer en criteris perquè... El terme, tenim moltes urbanitzacions, tenim molts llocs on acudir i de fet pues, bueno, estem contents de que se pot actuar en la rabassa en web. Això, si l'any que ve continua aquesta subvenció i ve un altre Pla Verd, pues, escolta, pues, continuarem fent coses en el tema elèctric. ¿Vale? José María, yo quiero que se tenga en cuenta la experiencia de la rabassa, los pasos que hay que dar y nosotros estamos dispuestos a dar esos pasos para que si puede ser la segunda, la tercera, la cuarta, la quinta urbanización que se ilumine en su totalidad, que sea Santa Clara. Muy bien, s'entén i s'arreplega i se succeeix. I per últim, el tema de les rotures d'aigua. Les rotures d'aigua, evidentment, quan tens una rotura xicoteta, s'arregla pues, de la manera que s'ha d'arreglar. Però en la zona de Santa Clara, concretament, en la zona de Santa Clara, tots som conscients de que les instal·lacions d'aigua potable venen de molt antic, són instal·lacions que s'hereden ja d'uns contractes de fa molt de temps, i això dins del pla director que se va aprovar en el seu dia quan se va modificar el contracte en Aquafes, i aquest pla director que s'ha desenvolupat i segons ens han dit ja els responsables tècnics d'Aquafes el tenen pràcticament ja enllestit o acabat o inclús ja presentat o a punt de presentar en l'Ajuntament, no sé exactament si l'han presentat ja, segur que se contempla actuacions en Santa Clara perquè és una de les zones que més malament està. Per tant, un parche, una reparació, tenim que d'ací te demanar un poquet de paciència, un poquet, uns mesos de paciència, fins que tinguem clar com anem a desenvolupar aquest pla director i per on anem a començar a desenvolupar aquest pla director, que al final estem parlant d'inversió, que al final és una inversió que s'haurà de fer d'unes quantitats considerables de mil d'euros i que també tindrem que estudiar com se repercuteix, com se paguen aquestes inversions i a on i quan se tenen que aprovar. Per tant, el que has dit tu del mig metro de tubo, si resol tres acometides, pues és una cosa de sentit comú que segur que li ho comentarem a Coagest i si se pot fer, se farà.
I el tema de l'asfalt, que se trenque en una radial com toca, en una talladora d'asfalt, etc, etc, això són qüestions de fer les faenes en gust o sense gust. Però el tema de fons, el tema greu, és el que ha de resoldre el pla director. ¿Vale? Sí, 5 veces, arreglar la misma avería, son 5 sueldos. Bueno, n'hi ha més qüestions per part del públic? Pues moltíssimes gràcies, molt bona nit i hasta el mes que ve.